Gràcies, presidenta. Mirin, permetin-me que comenci dient que estic convençuda, absolutament convençuda, que en aquest Parlament tothom, sense excepció, lamenta que el nostre país hagi de patir aquesta situació de sequera profundament greu. Ara, també ens sembla evident que la gestió de la sequera ha estat molt millorable fins ara, per dir-ho amb un eufemisme. I atribuir aquesta afirmació o aquesta crítica no és fruit d'una lògica parlamentària, jo crec que és fruit d'un principi de realitat, escoltar i observar. I alguns discursos d'autocomplaença que hem escoltat fins ara crec que s'allunyen d'aquest principi de la realitat. Dels 3 anys d'aquesta legislatura, dels 3 anys, el 90% pràcticament s'han passat en sequera. I arribats a aquest punt, jo crec que fora bo una mica més d'humilitat i de principi de realitat sobre la situació que estem vivint en aquests moments. Per això avui insisteixo que aquest Parlament, capaç de prendre decisions, un dia haurà d'aprovar el Pacte de l'Aigua a Catalunya, que ja vàrem demanar per primera vegada, president, conseller, al febrer del 2022. En aquell moment li vàrem lliurar aleshores la consellera Teresa Jordà. És un document que té 2 factors clau. El primer és que el nostre país tingui un pla estratègic perquè Catalunya mai més no es trobi en aquesta situació d'incertesa i d'indefensió, de vulnerabilitat i de desorientació. Un pla per un país avançat, tecnològicament preparat i amb capacitat per superar aquesta situació amb un horitzó a llarg termini. I un segon factor clau és que aquest Parlament, com deia, capaç de prendre decisions, ho faci amb coratge, tant per garantir la disponibilitat d'aigua com per alleugerir les conseqüències negatives de les restriccions que s'hauran de prendre. I en aquest sentit, el compliment de la Llei 9/2023 i l'execució dels últims pressupostos, pensem que són passos ineludibles. Efectivament, hi ha, i dic lamentablement hi ha, perquè encara hi són 700 milions d'euros als últims pressupostos pendents d'executar, que anaven destinats a millores urgents i estructurals en la millora del cicle de l'aigua. I no podem resignar-nos, conseller. Vostè ho ha dit, no ens podem resignar. Efectivament, ara, tampoc podem esperar més la pluja, conseller. Cal actuar, tant des del Govern com des del Parlament, amb més sentit de país que de partit. Perquè els estudis científics són clars, evidents. El litoral català pateix reduccions substancials en la disponibilitat d'aigua. Ho diu l'imprès, l'informe de l'ACA, ho diu l'informe del Meteocat i ho diu un informe de l'any 2011 de la Cambra de Comerç de Barcelona que advertia que Catalunya no estava preparada per una sequera de més de 3 anys. I no obstant això, insisteixo, tenim els recursos, les institucions, punts forts en l'àmbit científic i acadèmic i els actius necessaris no només per garantir l'accés a l'aigua a Catalunya a les properes dècades, sinó també per recuperar la salut perduda dels nostres aqüífers, de les aigües subterrànies i dels nostres rius. És necessari, per tant, executar un programa de regeneració d'aigua per usos ambientals, amb recàrrega d'aqüífers, preservació d'aigües subterrànies i barreres que evitin la intrusió d'aigua i, per tant, la salinització cap a l'interior del nostre territori. Proposem 50 milions d'euros. Cal invertir en programes de recerca, desenvolupament del cicle de l'aigua i potenciar la innovació en aquest àmbit tan estratègic i tan important. I cal crear un pla de tecnificació pels regadius per estalviar aigua amb la mínima afectació pel sector. I el Govern, president, conseller, ha de clarificar. És importantíssim. Ha de dir quines mesures prendrà, quines respostes en cada possible situació d'emergència. Què farem en cadascun dels escenaris que ens puguem anar trobant si no plou a Catalunya els propers mesos i setmanes. I ho hauran de fer prevenint problemes greus cap a la ciutadania i oferint suport a productors, a empreses i a teixit econòmic. Esperant el millor, conseller. Tots esperem que plogui, que aquesta primavera plogui molt, però hem d'estar preparats pel pitjor dels escenaris, per si de cas, però hi hem d'estar preparats. Perquè finalment, si el cel cau, tots hi som a sota i ara el que cal és estar a l'alçada, desitjant el millor, però estant preparats per allò pitjor. I ens cal, conseller, també estar oberts a tots els suggeriments, a tots els apropaments i a totes, dic a totes les col·laboracions, perquè la fermesa de la política d'aquest Parlament o del Govern ha de ser compatible també amb criteris de diàleg i d'obertura.
És crucial que hi hagi una majoria tan forta com sigui possible en aquest Parlament i buscar suport de totes les administracions, perquè per intentar servir la unitat del país és clau tenir una entesa. Jo, més que clau, li diria que és que no hi ha altra manera que tenir una entesa sincera amb els ajuntaments d'aquest país. Vostè parlava de la intransigència del PSC en la cimera de l'aigua. I jo li dic que amb multes, amb acusacions, amb expulsar-se les responsabilitats, no anem pel bon camí. La situació a Catalunya respecte a la sequera és tan lamentable i absurda com indignant. I l'última cosa que esperaríem, vostè imagina, conseller, ara que una altra administració vingués a assenyalar l'ACA, vingués a assenyalar el seu departament, els vingués a sancionar, perquè no s'han fet totes aquelles infraestructures que ja estaven recollides en les diferents planificacions que té aquest govern aprovades des de fa molts anys. Vostè ho imagina, això? Doncs, escolti, conseller, el que no vulgui per vostè no ho vulgui per ningú i per això li tornarem a demanar que en lloc de sancionar els municipis, la Generalitat hi col·labori amb lleialtat i sinceritat. Ara no en traurem res de buscar qui és el primer responsable, la primera negligència. A més, en un moment on el municipalisme, jo crec que ha demostrat que l'únic que vol és aportar les seves mans i l'esforç per ajudar a sortir d'aquesta situació. Les sancions que han estat imposades, per tant, demanem que retornin a un fons de sequera, juntament amb altres recursos per ajudar els ajuntaments en totes aquelles tasques i aquells sobrecostos que els vindran les properes setmanes i mesos per fer front a aquesta situació i compliment d'allò que es derivi del Pla Especial de Sequera. I demanem també al Govern una instrucció perquè les obres que venen derivades de la subvenció, quan vostès la resolguin, de la subvenció dels 120 milions d'euros per la millora de xarxa en baixa dels ajuntaments, es pugui fer com obres d'urgència i emergència amb l'objectiu de reduir tràmits i guanyar eficiència. Fixi's, més de 700 municipis. Vostès que van dir que potser els ajuntaments no tindrien els projectes a punt. Més de 700 municipis presentant projectes, jo crec que és una mostra prou clara que el món del municipalisme, el que vol és ajudar i posar el seu esforç també. I no estaria de més tampoc elaborar una campanya de comunicació dirigida a ens locals, teixit empresarial, ciutadania, directius útils per l'estalvi d'aigua en col·laboració amb entitats municipalistes, grups d'investigadors, sectors econòmics i els sectors socials més afectats per les restriccions. També és crucial prestar una atenció especial a les empreses catalanes, perquè, mirin, finalment són el motor econòmic del nostre país i d'un gran nombre de llocs de treball. No ho oblidem, a darrere d'aquest teixit econòmic i aquest teixit empresarial hi ha llocs de treball. Per tant, hem de posar-nos totalment alerta per preservar aquest creixement econòmic a la mesura del possible, ja que això sí que té una implicació i un impacte directe en la prosperitat del país. I miri, la reducció dels consums d'aigua d'un 25% lineal segons els consums és injusta, perquè, a més, aquelles empreses que han fet els deures o comunitats de regants que han fet l'esforç de fer les infraestructures per tenir la menor petjada hídrica possible o tenir el reg gota a gota per tenir el mínim consum d'aigua possible, ara resultarà que aquests seran els més castigats i que el que no ha fet els deures i el que ha anat malgastant aigua resultarà que ara tindrà una reducció igual que l'altre d'un 25%. I ja sé que vostès ens diran el del pla d'estalvi, però aquest és un procediment molt llarg de mesos que, a més, ha de validar l'ACA i nosaltres el que proposem, i ho veuran en les propostes de resolució, és un sistema estandarditzat d'ús d'aigua basat en la petjada hídrica. Un sistema que defineixi indicadors i consums associats a cada sector econòmic segons la classificació del CNAE. En lloc de castigar, cal reconèixer quan les empreses que hagin reduït i estalviat aigua se'ls hi pugui aplicar una reducció molt menor. Perquè, fixi's, quan vostès li estan demanant a una empresa que redueixi un 25%, una empresa que hagi fet tots els deures i hagi limitat al màxim la seva petjada hídrica, vostès no els estan demanant que redueixin el consum d'aigua. Vostès el que els estan demanant és que redueixin la seva producció directament. I, per tant, això no és un càstig, és un càstig i no una millora. Per tant, permeti'm, per acabar, aquestes són algunes de les mesures, però permeti'm que li digui que, com vostès saben, Catalunya ha estat i té un activisme innovador i creador innegable, tal com ens ho recorden les nostres ciutats, hospitals, ports o universitats. I el govern ha de ser hereu d'aquesta ambició. Catalunya superarà les crisis vinculades al canvi climàtic i a la sequera, i el que ha de fer el govern és ajudar i acompanyar. La solució no es troba en amagar el cap sota l'ala, ni a baixar els braços, ni mirar més al cel. Això no serveix per res.
si abandonem el teixit econòmic a la seva sort amb restriccions lineals, si convertim els ajuntaments en l'ase de tots els cops, si triem demonitzar alguns sectors econòmics que garanteixen el progrés i el treball a Catalunya, vestirem un sant per desvestir-ne un altre. Les crisis climàtiques, la crisi i les seves conseqüències són el repte d'una generació i el ciutadà el que demana és planificació clara enfront de l'emergència. Els ajuntaments el que volen és treballar colze a colze. El sector primari, suport i que no els hi compliquem la vida. Els serveis que puguin escollir com utilitzar l'aigua i la dotació assignada. I la indústria ens conduirà a la sostenibilitat pel camí de la innovació. Tothom hauria de tenir molt clar, tothom, l'esperit d'exigència d'aquest país. Catalunya obre la persiana cada dia i el respecte al nostre passat, a la nostra essència, és d'entendre que treballar bé costa molt, però que no té preu. I treballar bé en aquests moments és tenir sensibilitat als ciutadans i estar al costat del teixit econòmic. La nostra competitivitat com a país depèn de l'alçada que siguem capaços de tenir ara i del nostre punt d'orgull com a país. Esperem que el govern estigui a l'alçada.